No, ara. Quan diguis. Bueno, bona tarda a tothom. Benvinguts al meu diàleg d'història urbana. I dic meu perquè em fa molta il·lusió que finalment el MUBA, després de 80 anys d'història, s'obre a nous estils de música que aquí no havíem tingut mai, i avui venim a parlar d'un disc de heavy metal, directament. Però no parlarem de música, no parlarem de metal, parlarem d'història, perquè aquí el senyor Mark Wild, que és el guitarrista d'un grup que es diu Wild Wind, ha fet un disc sobre el 1714 i que parla dels fets del 1714 a Barcelona. A més, tenim aquí també el senyor cantant, que és el que ha cantat totes les cançons del disc, l'Héctor Llaurador. Llavors, jo volia fer una mica una petita introducció dient el que representa la història per la música, perquè a vegades no som conscients, sentim cançons, i bueno, la cançó ens agrada o no ens agrada, o una cosa o l'altra, però hi ha moltes cançons que estan basades en fets històrics, que estan basades en història. Per exemple, el Hurricane d'en Bob Dylan, que tots coneixem, que està basat en la vida d'un boxejador, o una altra cançó molt famosa que coneixem tots, que és de U2, que es diu Sunday, Bloody Sunday, que està basada en uns fets que hi van passar a Irlanda del Nord. Els Scorpions, evidentment, el Wind of Change, que parla de la caiguda del mur de Berlín i de la llibertat a Rússia, o fins i tot el mateix The Trooper d'Iron Maiden, parlant del mateix estil que fan ells, que parla sobre la guerra de Crimea, etc etc. Tenim discos també, que són discos sencers, que estan dedicats a la història. Per exemple, el senyor Rick Wakeman, que era el teclista de Yes, que tots coneixem, va fer un disc on parlava, on tenia 6 cançons, cada una dedicada a una de les 6 dones de l'Enric VIII d'Anglaterra. Pink Floyd, l'últim disc del Pink Floyd clàssic, The Final Cut, que anava sobre la guerra de les Malvines, o ja grups més de metal pròpiament, com són Iced Earth, que és una banda americana que va fer un disc dedicat a la guerra civil americana i a la guerra d'independència, o els mateixos Firewind grecs, que van fer un disc exclusivament dedicat a les guerres mèdiques. És una mica un exemple. Després hi ha altres grups que tota la seva música, absolutament tot el que fan, tots els discs que han fet, són dedicats a la història. Com per exemple Sabaton, un suec que tots, absolutament tots els discos són dedicats a la història bèl·lica, a guerres, o Midjungars, que és un grup mixt d'Espanya i de Finlàndia, que tot el que han fet és sobre la història dels visigots. És un exemple. Fins i tot hi ha grups catalans que han parlat d'història també. Per exemple, els famosos Sang Traït tenen una cançó que es diu 15 de juliol de 1099, que parla sobre la caiguda de Jerusalem en mans dels croats, o els Guardians del Pont, el Mugàvers, o discos sencers catalans fets en català, com Forja, que va fer un disc sobre el llibre dels Fates, on parlen de Jaume I, tot el regnat de Jaume I, o els mallorquins Talaiot, que van fer un disc sobre la revolta d'en Simó Ballester contra Alfons el Magnànim a Mallorca. No és el cas d'ells. Ells són, jo crec que, almenys jo no conec ningú que hagi fet un disc sobre un fet de la història de Barcelona. A més, un fet cabdal sobre la història de Barcelona, com és la caiguda de la ciutat el 1714 en mans de les tropes borbòniques. Aquest senyor, en solitari, sense tenir grup, perquè estava en un altre grup, no tenia aquest, es va decidir a fer un disc conceptual sobre aquests fets, sobre el 1714. I llavors, un cop ho va tenir fet, va reclutar els altres músics que el van ajudar a fer el disc. Realment és un disc que et pot agradar o no et pot agradar l'estil que fan, però el que sí que fa és representar molt bé el que són aquests fets i el que és la història moderna de Barcelona. Fins ara no s'havia fet. Ells han començat i esperem que aquest camí continuï, i us deixo un vell que us explicarà tot el procés de composició del disc, procés històric, no procés musical, sobre la composició del disc. És que us deixo en Marc. Hola. Sí. Em sent? Ara. Bueno, bona tarda a tothom. En primer lloc, moltíssimes gràcies per venir. Jo crec que estan en el marc on estem, el Quim m'havia dit que ho diria, però no ho ha dit,
Jo no sóc historiador, no vull que ningú es quedi desencantat i no voldria enganyar-vos, jo sóc arquitecte tècnic, però resulta que també toco la guitarra i sóc un apassionat de la història. Aleshores, jo entenc que el que m'ha portat a mi aquí, Quim, amb aquest engany que m'has fet per venir a parlar sobre el 1714 una miqueta, bueno, jo crec que ha sigut aquesta part, no? Aquest disc que vam editar ara farà un any i mig, en el que parlem sobre tota la història del 1714, d'una manera que us aniré explicant. No sóc historiador, amb la qual cosa no us parlaré profundament d'història, però tampoc us parlaré exclusivament de música. Sí que us avorriré al principi un moment perquè entengueu una miqueta com m'ha costat o quin va ser el procés perquè pogués elaborar aquest disc, però bueno, espero que aquests que hagueu vingut aquí pensant que veuríeu algú fent un assaig històric per part d'un erudit, torneu a casa dient, bueno, no entès res, però almenys m'ho he passat molt bé, saps? I algun malonut que veig, que és el cantant del grup precisament, pensi, hòstia, quina xapa que m'ha fotut el Marc, m'ho podia haver dit qualsevol altre dia al local. Jo crec que també hi ha una part que és important, que com que no hem d'oblidar que som un grup de música, hem de parlar una miqueta de música, és que amb l'era digital en la que estem vivint, en la que sembla que la música realment estigui perdent valor, realment em sembla que avui en dia la gent només busqui coses immediates visualment, que es puguin ballar i passem a la següent cançó i vinga, i sembla que tot sigui aquí un fast food, acostumo a dir jo, a nivell musical. Bueno, està bé, tot i que no sou el típic públic amb el que normalment em trobo, explicar que hi ha gent que fem això per pur hobby, sense cap tipus d'ànim de lucre. Nosaltres som una banda petita que, bueno, afortunadament ens van bé les coses, fem concerts i intentem portar el missatge allà on arribem, però bueno, que hi ha gent que sembla que encara lluitem per demostrar que les coses es poden fer d'una altra manera. I ja que hi som, ja que ho ha dit el Quim, com a representants una miqueta del heavy metal, aviam si trenquem algun estereotip que potser alguns de vosaltres podeu tenir, no? Els guitarristes, melanuts i aquestes coses que ja sabem que molta gent pensa de nosaltres. I com a broma us volia fer que quan haguem acabat i veieu tot el que em va costar a mi realment portar i acabar aquest disc, que ja parlarem de tot el procés, estem parlant d'un disc de 50 minuts, hòstia, penseu el que va ser per Richard Wagner fer 14 hores de l'Anell dels Nibelungs. O sigui, a mi, sincerament, pensant allò em genera vertigen. Anem a començar una miqueta, no us vull avorrir parlant de música, però hem de començar parlant una miqueta de música. Ja entrarem una miqueta després, ja us dic que no molt en profunditat, en tot el tema del 1714, però clar, tota la conferència, la ponència gira entorn de la confecció d'un disc de música. No és més que això i aquest objectiu no l'hem de perdre. Llavors, tots els que ens agrada la música en format físic, jo crec que tots estarem d'acord en que en menor o major mesura hi ha tres aspectes bàsics que per nosaltres és la confecció d'un disc, que és la música, les lletres i el disseny. És cert que de les tres la música seria la principal, si no tens una bona cançó ja pots parlar del que vulguis i fer el disseny que vulguis que no arribaràs enlloc, o no, fins i tot tenir una bona cançó pots no arribar enlloc. Us torno a parlar del que hem parlat abans, hi ha una senyora mexicana que ven milions i milions d'escoltes parlant dels seus problemes amb un exfutbolista. Bueno, nosaltres no estem en aquest entorn nosaltres. Però tenint en compte aquests tres punts, vull que intenteu entendre el moment en el que vaig decidir que el disc giraria entorn al 1714, el problema que em va suposar a mi això d'una feina afegida que, si ho arribo a saber, potser m'ho he repensat. Això al Quim ja li vaig dir una vegada. Només parlant de música, molt ràpid. Habitualment, com és el funcionament d'un grup, ja no només de heavy metal, sinó potser d'altres estils més populars, com el pop, l'indie, el que ve a ser la música popular. Pues, sobretot quan som joves, un grup de col·legues que s'ajunten amb una idea en comú, entren a un local, bàsicament l'objectiu és passar-s'ho bé, i bueno, van generant cançons, miqueta en miqueta, aquesta m'agrada més, aquesta m'agrada menys, de tant en tant escriuen alguna lletra, perquè si no el cantant s'avorreix, no sap què fer,
I bueno, quan ja tenen un producte que creuen que més o menys pot funcionar i es decideixen enregistrar-ho, ja sigui en forma de demo, de disc, del que sigui, l'últim pas acostuma a ser el decidir l'ordre en el que apareixeran les cançons en un disc. O sigui, resumint molt, la música és això, la cançó, les lletres i l'ordre. Què em va passar a mi? Que quan vaig decidir que això havia de ser el 1714 i donat que era un projecte que en un inici era una cosa molt personal meva, no hi havia una banda al darrere i ho volia fer jo tot, hosti, em vaig donar compte que clar, tenia un problema. Per poder escriure les lletres necessitava tenir totes les cançons acabades. Això no és cap problema perquè amb la tecnologia actual qualsevol pot fer un disc a casa seva abans d'entrar a un estudi, però clar, després em vaig donar compte que a part de tenir les lletres acabades, havia de tenir clar l'ordre de les cançons. I quan em vaig donar compte de que l'ordre era important, em vaig donar, hi havia un tercer factor, que és que havia de saber de què havia de parlar cada cançó. I això que així explicat us pot semblar una cosa molt senzilla, és realment un batibull bastant difícil de tirar endavant, o almenys a mi em va costar molt. Torno a recordar en Wagner, 14 hores. Tela. Anem a parlar una miqueta ja de per què vaig decidir fer el 1714. Quan jo vaig pensar en que aquest projecte el volia tirar endavant, vaig tenir molt clar que per mi les lletres havien de ser molt importants. Ja sé que hi ha molts estereotips sobre la nostra música, el sexe, droga, rock and roll, que tothom, la gent es pensa que és el punt principal. Bueno, ja us ha explicat el Quim, m'ha xafat una miqueta tot un punt, un pàrraf que anava a comentar-vos, però són moltes les bandes que no argumenten els seus discs o la seva proposta musical en aquest sentit, i més especialment dintre del heavy metal. Ja us ho he dit, hi ha moltes bandes escandinaves que estan molt orgulloses de la seva mitologia, de la seva història i que ho reflexen en les seves cançons, bandes molt conegudes britàniques, doncs això, que parlen de les guerres mongòliques i de les seves colònies de la Índia, bandes americanes que parlen sobre l'antiga Grècia. Bueno, sempre, la història ha sigut sempre un punt molt important d'influència dintre de bandes, jo crec que especialment de heavy metal. No conec tant bandes de pop o de rock o d'indie que tirin de tants temes històrics com nosaltres. Jo crec que aquí és una llança que vull trencar en favor d'aquests melanuts que moltes vegades veieu pels carrers i us penseu que només escoltem música que soroll i gent que crida. I no, hi ha una feina al darrere bastant important. La meva part històrica preferida, en la que potser estic més especialitzat, sempre ha sigut l'Alemanya d'entreguerres, l'Europa d'entreguerres, no? Tot el que va passar entre la Primera i la Segona Guerra Mundial, l'auge del Tercer Reich, tota aquella salvatjada que va comportar després, però sincerament jo no em veia parlant d'un tema que no m'afectés directament. Jo crec que aquí us haig de reconèixer que la primera vegada que vaig escriure unes lletres per un disc va ser precisament amb aquest, amb el 1714. Jo tinc la sort de, durant gairebé 20 anys que estic en el món musical, m'he envoltat de gent que ho ha fet molt bé i mai he sentit la necessitat d'escriure lletres de cap de les cançons que he composat, que ja en van unes quantes. Aleshores aquí, bueno, vaig començar pensant de què podia jo intentar parlar de les lletres d'una manera que m'hi pogués sentir identificat i que no fes el ridícul. I aquí és on va venir la segona part de la meva passió, que és la història. Vaig dir, bueno, doncs faré un mix de les dues i faré un disc sobre història. Ja també no soc jove, jo tot el tema del sexe, droga, rock and roll també crec que ja em queda una miqueta enrere. I vaig decidir que seria un disc històric. En el moment en què vaig prendre aquesta decisió, se'm va fer feixuc parlar d'alguna part que no fos de la nostra pròpia història com a català que sóc. I en el moment en què vaig decidir que la història havia de parlar sobre Catalunya, el setge de 1714 em va venir com a un flash al cap. És cert que a Catalunya de moments històrics en tenem un munt, però crec que l'imaginari col·lectiu el 1714 és com la cosa més bèstia que tenim, ho és tant que ho hem convertit en la nostra diada nacional. Amb la qual cosa, jo crec que parlar d'aquest fet històric era, en el primer disc almenys, era obligat. També és cert que era un tema que em donava per tres o quatre discos, perquè un cop et dediques a investigar sobre el 1714, més enllà del que molts tenim
coneixement bàsic, no? Que jo tenia un coneixement molt bàsic, no molt profund, del 1714, ostres, realment és un tema que et dona per molts discos, perquè jo volia comprimir només en un. El patiment, la bel·licositat del tema del 1714 m'anava perfecte perquè, un altre punt breu de música, dins del heavy metal, el tema, ja us he explicat una miqueta al Quim, el tema èpic, el tema sobretot de les guerres antigues i tal, és un tema que ens casa molt bé amb la tipologia de lletres que realment després ens agrada escoltar i cantar en un concert. Amb la qual cosa, parlar sobre el 1714 em donava aquesta eina de dir, bueno, puc fer un disc en el que jo m'hi vull implicar, vull gastar moltes hores, vull investigar, vull fer una cosa que realment a mi em resulti interessant, perquè jo sempre dic que jo la música la faig per mi, però que a la persona que l'escolti fora, que li importi un pepino, la història i tot, vagi a un concert i es pugui sentir identificat amb el que escolta i aixecar el puny i cantar amb nosaltres, no? Que al final el que ens agrada en un concert és que la gent participi amb nosaltres i que acabi sent com una festa. I el parlar del 1714 em donava aquesta possibilitat, no? Aquesta eina de parlar de clichés típics de la nostra escena, però parlant d'una cosa que a mi realment m'apassionava. Ara en breu arribarem al tema una miqueta de les lletres, però haig de reconèixer que en aquest procés van haver-hi dos moments en els que vaig dubtar molt de si tirar aquest projecte endavant, almenys en quant a lletres. Un és aquest que ja us he insinuat una miqueta abans, que és el tema de que, bueno, el 1714 pels catalans realment és potser el moment històric més típic del que parlar, però jo en tot el que he fet en la meva carrera musical sempre he volgut tenir una projecció internacional del que faig, no, mai composo ni faig res a nivell local. Amb la qual cosa, bueno, en el moment en què vaig entendre de que la gent de fora que li pogués interessar els fets de la Guerra de Successió podrien tenir una història al darrere que els hi pogués interessar, clar, el fet de parlar del nostre, que jo sé que nosaltres som catalans, que som el millor del món i que a nosaltres ens agrada molt mirar-nos el melic, però fora no ho saben tot això, és quan vaig dir, no, tira endavant perquè el 1714 per un català, sí, que pot ser molt típic, però per un escandinau, per un alemany, per un anglès, per un japonès, que és perquè jo realment estava fent el disc, no, i els hi pot semblar força interessant, vull dir, per què no explicar-ho? Aquest punt em porta el tema de la llengua. El disc està cantat en anglès. Tothom que em coneix sap la devoció i l'estima que li tinc a la nostra llengua, però torno a repetir que jo no vaig voler fer un projecte amb una projecció local, sinó la volia fer amb una projecció internacional. I malgrat que els heavies som una miqueta friquis i ens agrada escoltar de tant en tant una banda que canta en finès o una altra en japonès o tal, l'idioma realment universal de la nostra escena és l'anglès. Hi ha qui en broma em va dir, i ho diré en castellà, perquè m'ho va dir en castellà, diu, hòstia tio, però esto cántalo en catalán, que ya verás cómo encuentras alguna subvenció de la Generalitat, si hablas del 1714. O hi ha qui em va dir que si feia en català el disc, pues igual m'acabava entrevistant el Jordi Basté. No? Dic, bueno, no era la meva intenció, sempre vaig tenir clar que volia donar-li una projecció internacional i per això el disc està en anglès. L'altre punt que us deia, que va estar a punt de... Jo és que em li va parlar i m'oblido. Algú m'ha de recordar que li haig d'anar donant el botó, eh? Que em va fer dubtar de si tirar això endavant, òbviament va ser el procés independentista. No ho he comentat abans, però jo vaig començar a concebre aquest disc el 2012, que ja estava això, el procés estava potser en una fase molt inicial, però és un disc que realment em va costar 10 anys acabar, no vull dir que estigués 10 anys fent aquest disc, però entre la investigació històrica, tota la investigació pels arxius, per poder acabar-lo, sí que van ser 10 anys. Jo sempre dic que soc una persona que no té temps per fer, a mi em falten hores al dia per fer tot el que vull fer. I durant tot aquest procés, el procés independentista, valgui la redundància, tots sabem el que va passar, va començar a tensionar-se molt la situació. Quan vaig començar les lletres juraria que ja havia, feia la memòria, però crec que ja havia passat l'1 d'octubre, els judicis crec que estaven en marxa, no sé si havien sortit les sentències, i sí que em feia una miqueta de por, tant que a nivell local, aquí a Catalunya, molta gent es pensés que jo estava traient un disc independentista, o a la resta de l'estat espanyol en aquest cas,
que pensessin exactament el mateix i que això generés rebuig. Realment vaig estar a punt de llançar la tovallola en aquell moment, però al final vaig dir que jo havia de tirar amb la meva idea, vaig intentar fer un disc que en cap moment fos un disc polític, intentar ser rigorós amb el que era la part històrica del 1714. Malgrat que els fets del 1714 i sobretot el decret de Nova Planta que va venir després, és evident que a dia d'avui ens afecta d'alguna manera, soc dels que creu que pensar en una dualitat Catalunya-Espanya com la que tenim a dia d'avui, en l'entorn del 1714 és d'il·lusos pensar. Vull dir, el concepte nació-estat que tenim a dia d'avui no té absolutament res a veure amb com es veia la mentalitat fa 300 anys quan els nostres avantpassats van voler donar suport als austracistes en lloc dels felipistes. Per això vaig intentar, amb un parell d'eines, intentar despolititzar tot el que vaig poder el disc. La primera va ser precisament evitar l'ús de la paraula Catalunya i Espanya en les lletres. En tot moment, quan parlo de l'enemic, el disc està explicat des de la perspectiva dels derrotats, de la nostra, dels catalans. Bueno, aleshores, quan parlo de l'enemic, òbviament estic parlant dels Borbons. Evito per a la paraula Espanya per aquest costat, i la paraula Catalunya no apareix en cap moment de cap lletra, de cap cançó. L'altra eina que vaig utilitzar per despolititzar-lo va ser evitar parlar de noms propis. No, vaig pensar que potser si parlava d'un nom propi en concret se'n veuria el plomero o una miqueta el que era la meva posició política, i no volia. Aleshores, el que vaig fer va ser, doncs jo què sé, l'Antoni de Berenguer amb la seva expedició, doncs l'anomeno el diputat militar, el duc de Berwick, el nostre gran amic, faig un joc de paraules amb l'anglès, l'anomeno el duc bastard. En català no queda tan graciós, però en anglès no se sap si li estic faltant al respecte o realment estic fent referència a la seva realitat, que era el fill bastard del rei d'Anglaterra. I així vaig anar fent, Antonio Villarroel l'anomeno el mariscal. Bueno, en tot moment evito parlar de noms concrets. Per cert, el Felip V, el nostre estimat Felip V, em referia a ell simplement com el rei, i crec que en una frase li dic el rei embogit. Crec que li vaig així. Llavors, ja que estem parlant una miqueta dels seus personatges, anem a veure com vaig articular una miqueta el tema de les lletres. Clar, és una miqueta el que us comentava abans. La història de la Guerra de Successió és tan bèstia, és tan monumental, i la nostra part, per molt important que sigui per nosaltres, és tan petita. Insisteixo que per nosaltres ho és molt important, però és tan petita. Jo havia de trobar un punt on havia d'acotar la història, pel que vaig decidir que, perquè a més, bueno, cert que no us ho havia dit, volia que el disc no fossin petites històries separades, sinó que tota l'articulació del disc transcorregués, els fets del 1714 transcorreguessin de manera cronològica des del primer fins a l'últim tema. Veureu que us aniré parlant a vegades del disseny, que al final us faré un petit esbós, no us vull avorrir amb això, però hòstia, és que hi vaig invertir moltes hores, amb la qual cosa us el vull ensenyar. A mesura que anava investigant i anava fent coses, tot m'anava portant una miqueta al disseny final, que al final veureu al disc. Aleshores, per acotar la història jo havia de posar un principi, i pensant en la gent de fora, Catalunya o Espanya, que pogués mostrar un interès en aquests fets que aquí estàvem explicant, tinguessin o no idea del que va passar a la Guerra de Successió, vaig decidir introduir al llibret que acompanya el CD i el vinil una petita introducció explicant aquests fets de la Guerra de Successió i com ens va afectar a nosaltres el Tractat d'Utrecht, fins a arribar al moment de la crida, que és el moment que vaig decidir que seria la primera cançó. També vaig intentar ser molt curós amb aquesta introducció, perquè clar, els nostres avantpassats van decidir donar suport a la causa austracista en lloc de la felipista. Se suposa que dintre dels estàndards d'aquella època la casa dels Àustries era una casa més progressista, més oberta i més garantista dels drets i privilegis dels catalans, en lloc dels Borbons, que era l'altra dinastia que imperava a Europa, que tenien un caire molt més absolutista.
que en tenien i alguns podríem considerar que encara el tenen. Només cal recordar que precisament a l'època d'aquests fets, el rei de França, que era Lluís XIV, tenia un emblema, el sol, que és l'astre que tot ho il·lumina, i va passar la història com el rei sol. També se li atribueix una frase que s'ha demostrat que no va pronunciar mai, però diu la llegenda que va pronunciar la frase en francès de l'état c'est moi, l'estat soc jo. Malgrat que s'hagi demostrat que no la va pronunciar mai, hòstia, això que diuen els castellans, no? Cuando el río suena, agua lleva. Vull dir que ja ens podem fer una imatge de quin tipus de personatge era l'amic, que per cert era l'avi de Felip V, el que ens va enviar les tropes aquí a casa. Aleshores, comencem amb el tema de les lletres. Ara us explicaré una miqueta de què va cada cançó i com vaig articular-ho. Vaig tenir un problema per escollir realment 10 moments en una història tan bèstia. Que en 50 minuts poguessin comprimir tota la història i la importància del que va passar. Penseu que un disc de 50 minuts, el cantant que el tenim aquí, no està cantant tota l'estona. Imagineu una obra de teatre o una pel·lícula que en 30-35 minuts, que potser és el que té el disc de veu, expliqui tota la història de 1714. No és senzill. No és senzill si no ho acompanyes de coses al llibret que puguin, bueno, nutrir una miqueta d'informació a l'oient. El primer tema que vaig decidir, on vaig decidir que posaria el punt de partida, perquè a més em va impressionar molt, no el coneixia en profunditat, és el tema de quan es va produir la crida. Quan es van reunir les tres juntes de braços, la noblesa, l'eclesiàstica i els representants del poble, per decidir, un cop ja havia caigut Aragó, havia caigut València i ja estaven invaint Catalunya, les tropes borbòniques, quan la nostra ciutat, Barcelona, va haver d'escollir si es rendien a la causa felipista o continuaven donant un suport estèril, quan investigues una miqueta sobre el tema, a la causa ostracista, que al cap i al fi ens van abandonant, i ho van decidir aquí a la Junta de Braços. Jo no sabia que la votació havia sigut tan ajustada, fins al punt que l'Església és la que va tenir el vot definitiu per rendir-se a les tropes felipistes, i que quan van anar a donar la notícia va ser el clamor popular, els crits que estava fent la gent al carrer, els que van fer que es tornessin a reunir per acabar decidint resistir. Llavors, a mi em va semblar un moment d'una intensitat brutal per començar un disc, perquè és que a més no insisteixo, no soc historiador, no coneixia la història en profunditat, i investigant vaig descobrir una sèrie de frases dintre de tots, que està molt ben documentat tot el que va passar en aquella època. Jo acostumo a fer la broma que als castellans els va passar el mateix que als nazis. No vull que ningú interpreti que estic insinuant cap tipus de semblança, però van deixar moltes coses documentades, amb la qual tenim avui en dia molta documentació respecte a tot el que va passar. I els discursos que es van pronunciar en aquesta junta de braços, algun d'ells són d'una intensitat brutal. Vull dir que recomano realment l'estudi intensiu del tema. Mentre estava fent això, em vaig donar compte de que tots aquests discursos, una miqueta el que us deia abans, respecte al disseny, que us l'ensenyaré al final, podrien acabar de nutrir una cosa superinteressant que empaquetava perfectament un disc de música per qui tingués algun tipus d'interès en això. Insisteixo, i em posaré molt pesat, que l'únic objectiu d'això era fer un disc de música que li agradés a la gent. Prou. Però bueno, tots aquells que realment, el Quim és un exemple, es van sentir interessats per això, ostres, intentar donar tots els arguments perquè el paquet fos un paquet superatractiu. I vaig decidir, això va ser gairebé al final, que el llibret introduiria un discurs o una frase o una missiva o una carta, el que hagués trobat, referent a la cançó que tingués alguna relació amb la cançó que s'estava explicant en aquell moment, i que et donés una miqueta la temperatura del que era viure en aquella època. Aleshores, si no us sap greu, anirem llegint-les. Les vaig deixar en el l'idioma original que les vaig trobar, ja sigui català antic, castellà, i en el llibret ja veureu després que les vaig traduir a l'anglès precisament per aquesta projecció internacional.
En aquest punt del primer tema vaig escollir una part d'un discurs del Manuel Ferrer i Sitges que em va sorprendre per la vehemència que va tenir en tots els discursos que vaig llegir d'ell. Era un representant de la noblesa per donar suport a la causa ostracista i resistir a l'atac dels Borbons. I aquesta en especial diu: "Acabes la nació amb glòria i resignació, que logra menys patir que sofrir extorsions que no practicaren los moros. Per totes aquestes raons sobredites, so devot que des de luego s'empunyen les armes, s'alcen les banderes, s'allisten soldats, no perdent-se un mínim de moment." És una èpica descomunal. Següent tema que vaig escollir, era evident que en el moment en què Catalunya, Barcelona, especialment Barcelona, després sortirem un momentet a Catalunya, a Barcelona decideix resistir, el següent moment és quan ens arriben les tropes aquí a Barcelona comandades pel duc de Pòpoli. El títol és superoriginal, Under Siege en anglès, Sota setge en català, i parla d'això, no? del moment de l'arribada de les tropes del duc de Pòpoli a Barcelona, que va ser el primer comandant militar encarregat pels felipistes per venir a fer-nos capitular. I vaig escollir com a cita la carta que realment el duc de Pòpoli va enviar a Catalunya, que diu així, en castellà: "Se hace saber a la ciudad de Barcelona que si en todo el día de hoy, 29 de julio de 1713, no abren puertas a las armas del rey nuestro señor, dando la debida obediencia, no solo no les valdrá sus naturales el indulto que la gran benignidad de su majestad les tiene concedido, sino que tratándoles como a pertinaces rebeldes, experimentarán todo el rigor militar." Bueno, no era una carta gaire amable, amb el to, però ja després veurem que l'amabilitat va durar molt poc durant tot el setge de Barcelona. Òbviament, al duc de Pòpoli se li va comunicar que Barcelona estava disposada a resistir, amb la qual va començar els atacs d'artilleria. L'estratègia del duc de Pòpoli, això després en tornarem a parlar una miqueta, va ser aquesta, era una estratègia militar d'artilleria que es va acabar demostrant una miqueta inútil, però sí que és cert que a l'estat sota setge la ciutadania de Barcelona començava a patir fam i tot el que ens podem imaginar que podia passar en una situació en la que no podien ni sortir de les muralles. Aleshores, vaig aprofitar l'expedició militar que va capitanejar l'Antoni de Berenguer, en el que, burlant a les tropes de Pòpoli pel mar, va aconseguir anar amb vaixell al Maresme i a partir d'aquí recórrer els pobles de Catalunya, especialment Maresme, Vallès Oriental, que és on va trobar en Bac de Roda, tot això és una altra història més en profunditat, la Garrotxa, Osona, Ripollès, intentant reclutar tota aquella gent que volien ajudar a Barcelona, que era el cap i casal, a resistir contra el setge borbònic. Aquesta era una cançó ràpida, amb molt de ritme, i vaig voler enfatitzar la flama d'aquests rebels, que és com anomenaven els felipistes a la gent que van donar suport als austriacistes, és a dir, a la gent de Barcelona. Vaig voler enfatitzar aquesta flama rebel, i no parlar tant del fracàs que realment va ser aquesta expedició i de com l'Antoni Berenguer va acabar abandonant a la gent, fugint un altre cop cap a Barcelona i va acabar pres i jutjat per un tribunal militar a Barcelona. Per la cita vaig escollir un tríptic que s'editava aquí a Barcelona enmig del setge, que deia així, deien "estando ardiendo", està en castellà, perquè després diguin que aquí hi ha problemes d'idioma, estava ja en el 1713, ja s'editaven coses en castellà, diu: "estando ardiendo las casas, ejecutaron los enemigos las más atroces barbaridades, hasta degollar niños inocentes, con tan atroz estrago que debe servir de cabal desengaño a los que simuladamente han predicado su engañosa piedad." Aquestes frases jo crec que són importants, a mi em van sobtar molt perquè realment et fan donar una miqueta idea del que s'estava vivint aquesta ciutat, que realment no havia de ser gaire agradable i encara en venen algunes de més fortes. Per la quarta cançó, ja després de l'expedició militar, vaig voler presentar en societat a Felip V, que fins ara poc havíem
poc havíem parlat d'ella a les lletres. Clar, després d'aquesta expedició militar, els ànims realment a Catalunya, a la resta del Principat, es van començar a calentar una miqueta, cosa que ens portarà al cinquè tema, un altre fet que desconeixia, i amb aquest tema, que es diu Torture, Knife and Fire, que traduït vindria a ser tortura, ganivet i foc, no me les he inventat jo aquestes frases surten a moltes de les cartes i de les missives que vaig llegir que Felip V escrivia. Amb aquesta el que volia transmetre era presentar una miqueta a Felip V, el pensament que tenia el personatge, perquè això del knife em va fer molta gràcia, ganivet, potser en català no d'allò, però ostres, em vaig trobar moltíssimes cartes en les que passar a la població a cuchillo semblava un dels esports preferits de Felip V. I aquí vaig aprofitar una, quan ja Felip V començava a estar una miqueta fart de la resistència de Barcelona, una missiva que li va enviar al duc de Pòpoli, que diu: si alguns miqueletes, en general, bueno, ja m'imagino que gairebé tots sabeu el que eren els miquelets, no? Si alguns miqueletes u altra gent tuviera el bàrbaro arrojo i osadia de querer defenderse contra mis armes, daréis orden al comandante del cuerpo de las tropas para que les haga intimar, y si no se rinden en el término de 2 horas, se les pasará a todos a cuchillo, y hágase ahorcar a los que se defendieron. Pues además de merecer este castigo como rebeldes obstinados y ladrones, convendrá se ejecute así para escarmiento de los otros. Realment era un tio al que venia de gust convidar a sopar algun dia a casa, no? No creieu? Era un tio molt, molt agradable. La cinquena cançó, anem adelantant, aquí penseu que Barcelona portava ja, doncs mira, aquí es veu la data, doncs vora 7 mesos resistint, diguem que els Borbons començaven a estar una miqueta nerviosos, i amb aquesta cançó vaig voler parlar d'un fet que jo desconeixia, reconec que el desconeixia completament, que és l'alçament que va haver-hi a inicis de 1714 a la petita població del Penedès de Sant Martí Sarroca, que a més bueno, va fer especial gràcia perquè el bateria i l'altra guitarra, que avui no han pogut venir, tenen un terreny allà a prop, i amb ells havia estat jo fa molts anys a Sant Martí Sarroca, i bueno, em va sobtar molt desconèixer aquesta història. Bueno, veient que la ciutat no queia, no capitulava, els Borbons van començar a incrementar molt la pressió tant a nivell d'impostos com a nivell de tortura de la població, perquè literalment és el que van fer, i em va sobtar moltíssim enterar-me d'això. Gallows Tithe és el títol, en català és Delma de Forca, en castellà és Diezmo de Orca. Bueno, com realment les ordres del rei van ser instal·lar el Diezmo de Orca, que bàsicament era agafar a un home de cada 10 de la població que toqués i enviar-lo a la forca, sense judici, sense crim previ, sense cap tipus d'argument. Ens dona una miqueta la idea del pensament d'aquella època i del personatge en el que estem parlant, que déu-n'hi-do, era un tio molt entranyable. I torna a parlar de cuchillos. Això és el duc de Pòpoli, en aquesta època realment ja començava a estar molt discutit pels Borbons, perquè portava molts mesos sense aconseguir que Barcelona capitulés, i davant d'aquestes pressions va escriure aquesta missiva que ara llegirem a José de Grimaldo, que era el secretari del rei en aquella època. Diu: se hizo pasar a cuchillo a los prisioneros, menos a algunos que mandé a ahorcar. Pim pam. Pegándole fuego después de esto a otros lugares, y espero que con estos ejemplares dentro de poco tiempo estará todo quieto, aunque no respondo hasta a que esta quietud sea permanente, no pareciéndome ser posible el que seamos dueños de estos naturales, así nos anomenaban, en todo el tiempo que se les consintieran las armas. Aquesta rebel·lió va ser ràpidament sufocada, van enviar, si no em falla la memòria, 40.000 militars més. No recordo si venien de França o de Madrid, però sé que tant Lluís XIV com Felip V en aquesta època és quan van decidir doblar la població militar que tenia Castella aquí. I fruit d'aquesta pressió,
amb el duc de Pòpoli rebent ja ordres de que havia de fer capitular Barcelona sí o sí, és quan el duc de Pòpoli va començar el bombardeig indiscriminat a la ciutat de Barcelona, que és de la que parlo a la sisena cançó, de títol en anglès Canons of Infuriation, són els canons de l'enfuriment. Aquí va canviar d'estratègia el duc de Pòpoli per l'artilleria cap a un bombardeig indiscriminat contra civils, propietats i bueno, saltant-se qualsevol tipus d'ètica militar, fins i tot amb els estàndards de l'època. I diuen les xifres que un terç de la ciutat de Barcelona va quedar completament destruïda, l'altre terç no era impossible viure-hi, i l'únic terç que va quedar més o menys tranquil, que era la part que estava més propera a la platja, és on es va desplaçar tothom, i els van seguir bombardejant des del mar per tornar-los a ficar cap a dins, amb totes les plagues que va haver-hi. Intenteu imaginar el que era tota la ciutat, o qui quedava viu, ficada en un terç de la ciutat. Un cronista, el marquès de Sant Felipe, que estava aquí a Barcelona en aquella època, el 1725, entre d'altres vaig destacar aquesta frase, que és la que vaig utilitzar com a cita, que diu: "Parte del pueblo salió a la orilla del mar y se puso entre la ciudad y Montjuïc para salvarse de las bombas. Las naves del rey que corrían a la ribera les obligaron con la artillería a retirarse dentro de los muros." Això és el que estaven vivint aquí a Barcelona els nostres avantpassats, perdoneu. Barcelona no cau, el setge continua i Felip V, qui canvia d'entrenador a un equip de futbol, el duc de Pòpoli el vol fora i cedint a les pretensions del seu avi, enviant el gran i reconegut duc de Berwick, James FitzJames Stuart. Aquí, com abans us deia, vaig jugar una miqueta amb la broma del títol. No sembla si estava atacant-lo o realment explicant la seva realitat. Haig de reconèixer que no, amb allò que us estic tota l'estona dient, que no coneixia en profunditat el tema i que vaig anar descobrint coses que realment em van sorprendre. A la cançó el tracto fins i tot amb una miqueta d'honor. Realment va ser el militar que va fer capitular Barcelona en pocs mesos, i un fet que no coneixia és que ell, quan va començar les negociacions per fer capitular Barcelona, ell va prometre que respectaria els drets de la gent i que pararia qualsevol tipus de pillatge i d'extermini a la població de Barcelona, cosa que després ell ho va prometre, el rei el va desautoritzar, Barcelona realment la van arrasar, i ell va sortir d'aquí fastiguejat del que havia vist, de les ordres del seu rei. No estaré dient ara aquí que m'hagi convertit en un fan del duc de Berwick, però sí que en tot l'imaginari col·lectiu de les pel·lícules i tot el que hem vist, de llibres, bueno, és sempre el gran dolent, a excepció de Felip V, està clar, i bueno, almenys era un tio d'honor i un gran militar. Al final va venir i va canviar el sistema d'atac a Barcelona, va fugir de l'artilleria, i el tio en 3 mesos ens va tombar a base de trinxeres. Vull dir, bueno, el tracto amb una miqueta de respecte a la cançó. Sí que aquesta cita, que és la carta que li va enviar Felip V al duc de Berwick, em sembla de les més salvatges que he llegit, i en vaig llegir unes quantes, és la més llarga, però crec que val molt la pena perquè és demolidora. Felip V le escribió a duc de Berwick: "Debiendo prometerme muy en breve la rendición de la plaza de Barcelona, he juzgado conveniente advertiros de mis intenciones. Estos rebeldes como tales están y son incursos en el mayor rigor de la guerra. Cualquiera gracia que experimenten será un mero efecto de piedad y conmiseración, por lo cual, si arrepentidos de su error recurrieren antes de abrir la trinchera pidiendo misericordia, no se la concederéis prontamente, pero les oiréis, y haciéndoles presente su rebeldía y cuán indignos son de nuestra misericordia, los esperanzaréis de ella, ofreciendo interponeros conmigo para que logren al menos sus vidas, exceptuando, si se puede, de esta gracia, que será solo lo que ofreceréis y nada más, los cabos principales. Si no se dieren por entendidos y dejaren levantar tierra, es decir, abrir las trincheras y abrir brecha, ya en este caso no los oiréis más capitulación que la de rendirse a discreción, y si todavía aún en este caso se mantuvieren precitos y llegare el caso de asalto, ya en él no son dignos
como comprenderéis, de la menor piedad y deben experimentar el último rigor de la guerra, a que deben quedar sujetos cualesquiera oficiales españoles que se hallen dentro. Hostia, y así de así estaban parlant de vides humanes. Això era l'ordre d'un rei cap a un militar. Bueno, aquí ho deixo. És el que us deia abans. Ve de gust convidar-lo a sopar a casa. Un cop ja havíem parlat de tota la part exterior que estava amenaçant Barcelona, jo crec que tocava una miqueta rendir homenatge a tota aquella gent que aquí dins va decidir lluitar fins la mort per intentar, sense esperança, defensar els drets i privilegis de la nostra ciutat. De fet, malgrat que no coneixem el nom de la majoria d'ells, la seva lluita queda reconeguda cada any quan celebrem l'11 de setembre. Que, per cert, no sé si ho sabeu, però no és el dia que realment va capitular Barcelona. No, aquí celebrem l'11 de setembre, però ja veurem després, el dia oficial de la capitulació de Barcelona és el 13 de setembre. Aquí vaig agafar un pamflet que repartia, en llengua castellana també, el maig de 1714, intentant instar la gent que no es rendís i que acabés donant la seva vida per la ciutat. Que deia: valerosos barceloneses, alentados catalanes, no os enganyen falses promeses de benignidades, no os desmaye el peso de las fatigas, no os amedrentre la molestia de los trabajos en la defensa hasta perder la vida, que menos mal es morir de una vez, libres y con honra, que no vivir muriendo cada día al rigor de los ultrajes, de los baldones y de la forzosa pobreza al poder de la tiranía. Us recordo que al final va caure Barcelona, i va venir el decret de la nova planta. Ja acabem, només falten dues cançons. Un cop Barcelona ja hem parlat de l'enemic, hem parlat de la resistència, ve el moment de la caiguda. I Barcelona cau el dia 11 de setembre, que és el dia que celebrem nosaltres. Berwick, dins de l'honor que us he... aquí jo vaig anar escollint algunes cites, però realment ostres, és al·lucinant la quantitat d'informació que vaig trobar, vull dir, val molt la pena investigar perquè és apassionant. Berwick, en la missiva quan Barcelona havia caigut per iniciar negociacions de capitulació, una capitulació honorífica, que és la que volia ell, va enviar aquesta missiva: de rey a vasallo no hay capitulación, por lo tanto la ciudad debe someterse sin dilación alguna, pues de lo contrario mandaré el avance de mis tropas entregando la ciudad a saco y cuchillo. Un altre cop els cuchillos, potser per això a Toledo en fan de tan bons. Bueno, aquí el que estava dient era això, no? Vull dir, rendiu-vos, capituleu, i és quan després ell va prometre mantenir les propietats de la gent i les vides i la integritat. El que us he explicat abans, Barcelona es va rendir, van iniciar el procés de capitulació i no va haver-hi manera de parar les ordres de Felip V, que realment el que volia era crear aquí una orgia de sang. D'aquí ve el tema de Red September, és el joc de paraules del setembre vermell en referència al color de la sang. L'últim tema, amb el poètic títol de Echoes of Time, era el dia que realment, en l'últim tema vaig intentar comprimir el fet de la capitulació de la ciutat amb algun apunt d'això que us deia de l'honorabilitat de Berwick, no? De que ell, la seva intenció no era rendir la ciutat al pillatge, que és el que va passar, i el famoso passar a cuchillo, que los pasaron, i insinuo al final del tema una miqueta de les repercussions que van suposar per la ciutat la consecució del decret de nova planta que va venir poc després. Aquí vaig agafar la cita històrica que va quedar escrita als anals consulars, que era evidentment que havia de ser aquesta, que és: el dia 13 se feu l'entrega i se rendí esta ciutat, perdent es lamentable dia a pròpia sang tots els privilegis en tantes centúries gosats i amb tanta sang aconseguits. Privilegis que a dia d'avui encara no hem pogut recuperar. No us avorriré parlant dels llibres que em vaig llegir. Senzillament el que volia era fer un petit apunt, igual que us deia abans que sóc un amant de la música, sóc un amant del paper, amb la qual no vaig visitar cap biblioteca. Tot el que vaig caçar a l'entorn del 1714, a l'època, ho vaig ventilar. Aquí de fons vaig fer una foto on surten alguns.
Però sí que a nivell d'internet em va servir per navegar per les webs de, doncs, del Museu d'Història de Catalunya, d'aquí del MUBA i sobretot de l'Arxiu Històric de Catalunya, que és on vaig treure el breu que us ensenyaré ara després de com vaig acabar argumentant o vestint el disseny del llibret. I tot el que més va ser en base a llibres de paper que vaig dividir en quatre parts. Els llibres d'història general i de Catalunya en particular, que són els que em donaven informació de tot el que estava passant a la Guerra de Successió, llibres sobre concretament el setge del 1714 i les repercussions que va tenir la repressió borbònica que va venir després. Aquí només us parlaré d'un llibre que em va sorprendre moltíssim per la duresa i perquè està ple de documents. Si algú vol, ja després se'l pot apuntar. No sé si està per aquí, sí, és aquest d'aquí. Repressió borbònica i resistència catalana. Això el vaig trobar en un mercat, no l'he tornat a veure mai més. És un llibre duríssim, ple de documents absolutament brutals i aquí us el llenço com a recomanació perquè val molt la pena llegir-la. No és un llibre neutral, és evident que està escrit des del ressentiment, però la quantitat de documents i d'arxius que vaig trobar aquí va ser absolutament bestial. Vaig agafar també, perquè veieu una miqueta fins a quin punt vaig voler ser rigorós, es veu algun per aquí, llibres sobre gravats, aquest que es veu a l'esquerra, és un llibre amb infografies on descrivien els colors dels uniformes que portaven els dos bàndols, la milícia, tots. Vull dir, jo volia que si en una frase el cantant havia de dir que no sé quina va vestit de vermell, fos real, no volia inventar-me res. Vull dir, vaig intentar que les lletres fossin el més rigorós possible històricament. I tornant una miqueta al que no m'he cansat de repetir, que l'objectiu final és fer un disc que a la gent li agradi, vaig deixar-me per final rellegir dos llibres, que són dues novel·les gràfiques per tots conegudes, del 1714 de l'Alfred Bosch i el Victus, de l'Albert Sánchez Pinyol, per empapar-me una miqueta d'aquest dinamisme que necessitava després d'haver-me llegit 14 o 15 llibres sobre història, aquest dinamisme d'una novel·la, no? De com novel·lar i de com fer no un adoctrinament més històric, sinó una cosa com molt més amena. Insisteixo per tota aquella gent a qui no li interessi la història, que està en els seus drets d'escoltar el disc i no tenir interès en la història que s'està explicant. Si voleu, tornem al principi de quan parlàvem de la mexicana que feia cançons sobre un futbolista. Respecte al disseny, que és l'última cosa que us vull ensenyar, això m'anava, a mesura que anava llegint, anava argumentant, anava ordenant les coses, m'anaven venint idees de com poder vestir això amb el disseny que us he dit, que abans, que alguns de nosaltres, especialment en el heavy metal, ens agrada tenir un format físic que ens resulti atractiu, el que tenim a les mans. Vaig donar, que tampoc el coneixia, amb la relació diària del Sitio de Barcelona, que era un pamflet que s'imprimia a Girona, en el que s'anava explicant com anaven l'avenç del setge aquí a Barcelona, escrit amb lletra d'impremta de l'època Times New Roman, que és la que jo vaig utilitzar al llibret per les lletres, i tot escrit amb un paper de papir, que em va venir la idea de dir, ostres, doncs faré que el llibret del CD sembli que les lletres i tot el que estic explicant, que ho veurem ara, formi part d'aquest pamflet. Vaig trobar també el llibre que van escriure el 1714 a Londres, editat a Londres, sobre la deplorable història dels catalans, que també em va sorprendre, que valia un penique, surt el preu aquí sota, i vaig muntar el llibret de manera que tot això es tancava i a dintre és on estava això que veurem aquí, que és les pàgines, tal com les vaig anar muntant, on veieu que vaig al costat del títol posava la data del dia més representatiu del que s'estaven explicant les lletres, aquí a dalt a l'esquerra, això són dues pàgines random de dues cançons que vaig agafar. Veieu les cites que m'han anat llegint ara traduïdes a l'anglès, perquè jo volia que la gent de fora, amb un anglès modern, que per cert vaig fer que tot això m'ho revisés una intèrpret i traductora nativa anglesa, volia un producte de qualitat, poguessin llegir tot el que es deia a les cites, i veieu que el que us deia abans, que vaig anar posant una petita introducció històrica al que s'explicava cada lletra per acabar d'empaquetar el producte final que volíem oferir. Totes les imatges del fons
intenten tenir algun tipus de relació amb la lletra que s'està explicant. Juraria que totes les vaig treure de l'arxiu històric, que vaig demanar permís perquè no volia incomplir cap tipus de llei a nivell de publicació de documentació. Em van donar permís per utilitzar-les totes. I amb això vaig acabar vestint el que jo crec que és un producte, no sé si musicalment us resultaria d'interès, però crec que com a fan de la història i el heavy metal, ostres, hem enviat un producte que vesteix molt bé tot el que va ser el 16 i aquesta petita porció de la nostra història. Per acabar, us vull llegir un dia, a més el recordo perfectament, anava a una obra, ja he començat dient-vos que sóc arquitecte tècnic, a fer un pressupost, i vaig trobar una crítica d'un periodista, el que no conec, no és amic meu, són les que fan més il·lusió, eh? Quan el Quim et fa una de bona doncs no et fa gaire gràcia, perquè ja te l'has de trobar després, no? Però aquest realment no tinc ni idea de qui era, la llegiré en castellà perquè és com jo la vaig escriure, però per mi va ser molt reveladora. I sí, recordo el que vaig sentir quan estava arribant a l'obra, perquè penseu que per nosaltres, quan oferim un producte d'aquests, veure que la reacció és positiva és, jo crec, Héctor, el millor que ens passa, no? És meravellós. I aquest tio, parlant de la música, li va encantar, el disco, hòstia, és boníssimo i tal, va posar una frase que a mi em va impactar molt i vaig pensar, ostres, jo crec que és un bon colofón final perquè em serveix com a resum de tota la feina que jo vaig fer darrere d'això, que encara que us pugui semblar una cosa senzilleta, un disc de música i tal, això és una feinada de por. Tinc la meva dona allà, que li dono les gràcies per la paciència i el suport, perquè totes les hores que vaig invertir en això són hores que no vaig poder estar amb ella. I aquest periodista va escriure això. Diu, és una miqueta parlant dels temes que m'està parlant ara. Cada capítulo estructural del relato está fechado de forma cronológica y se desarrolla jornada a jornada mediante un tema musical hasta un total de 10 entregas, como si de una serie televisiva se tratase. Digo, recomendamos escuchar el prólogo instrumental 1714 mientras se inicia la lectura del texto en inglés del libreto, con el que se pone en contexto al oyente que no conozca nada de todo aquello que va a ser contado. Los escritos en castellano se traducen al inglés para que la experiencia inmersiva resulte absoluta. Ens va posar un 10 sobre 10 i em va fascinar aquesta última frase, perquè ara que està tan de moda tot això del món immersiu, mai va ser la meva intenció que fos una experiència immersiva, però quan la vaig llegir vaig pensar, ostres, doncs sí, és que va ser la meva intenció des del primer moment, tot i que tot va anar passant mica en mica, i pel que sembla algú pensa que ho vam aconseguir. Així que fins aquí la meva petita exposició. Moltes. Bé, gràcies Marc. Crec que des de la música, des del punt de vista d'un músic, no d'un historiador, ha quedat molt clar, crec que molt clar, el que va estar passant aquí aquells mesos de 1714 i com es va tractar la ciutat de Barcelona. I potser després d'aquesta explicació podem entendre més bé com som els catalans i el que pensem, bàsicament. Jo, francament, torno a repetir-ho, vull dir, no, malgrat no ser un expert en el tema, em vaig sorprendre. Quan vaig investigar profundament, hòstia, el patiment d'aquella època és bastant més bèstia que la festeta que fem a cada 11 de setembre. N'he llegit algunes, potser explicades aquí, en llegeixes una i bueno, hem vingut a passar una tarda, estàs llegint això, però quan portes mesos i mesos i mesos i mesos llegint-ne una darrere l'altra, hòstia, la moral se't queda una miqueta tocada, el que es devia patir aquí. Bé, obrim torn de preguntes, si voleu preguntar alguna cosa, ara és el moment. Però fàcils, que és dilluns i jo he treballat, ja us he dit que no sóc historiador professional. Gràcies, no, gràcies per tota aquesta exposició interessantíssima. A mi el que m'agradaria és poder escoltar ni que fos un minut de la música. Això no depèn de mi. Però on? Estic pues tu mateix, home, és el teu ordinador.
sé quina... És aquest, no? Sí. Sí. Vale. A l'atzar, perquè el tenia abans, però espera, te posarem... He posat la versió en castellà. Aquí no hi ha tantes escoltes, eh? hi ha una internacional que en té moltes més, tio, m'haguessis ficat molt millor. Bé, escoltem Rebels Arise, que és el primer... Aquesta és la més ràpida, és que tu també ets molt heavy, ets molt heavy. Aquesta és la que va sobre l'expedició militar del diputat. La més ràpida, tio. Bueno, no, home, és que al final suposo que el lector estarà d'acord amb mi. És que a mi m'agraden les cançons ràpides. Ja ho sé, però al final tenim la fama de... Aquesta és la cançó més ràpida i més dura del disc. Però realment als heavies ens agrada la melodia. I aquesta possiblement sigui una... No, Héctor? Aquesta és la cançó que... Bueno, ara podem parlar una miqueta. Gràcies a l'Héctor, la resta de companys no han pogut venir perquè, malgrat que sense ells el disc s'hagués fet igual perquè ja estava fet, quan ells van entrar, no hagués quedat com ha quedat, sinó que ha sigut per ells. Vull dir que l'Héctor, el Jordi, l'Artur, que no han pogut venir, i el Filip, una feina espectacular. I això ja ho estem portant al directe. Hem fet... Bueno, a Espanya ja ens l'hem patejat sencera. Sense conflictes, hem tornat bé, algun comentari, algun il·luminat, però en general tot molt bé, la resposta és molt bona, i ara el proper objectiu ja és anar cap a fora, cap a Europa. També us he de dir que hi ha una cosa important, i és que jo és la primera vegada que veig un grup fent el seu primer concert, el primer, amb la sala plena. Ells ho van fer aquí a Barcelona el mes de març del 23, no? Març de l'any passat, sí. Doncs, sala plena. Bé, al final és història, és música però és història, i crec que queda molt clar que la música i la història estan molt relacionades, molt ben relacionades, i que les fonts històriques són un gran tema per fer bona música, com és el cas d'en Marc i de la seva banda Wild Wind. Hi ha molta feina darrere d'això. Si voleu el disc, el tenim aquí i el podeu comprar. Val? Una altra cosa, Marc, abans d'acabar... Bueno, perdó, hi ha més preguntes? Sí. Ara és el que li anava a preguntar. Ens hauries de dir el títol i el tema del següent disc de Wild Wind. Ostres, però no ho publiqueu per internet, eh? Sí, de fet en breu, i ara ja després de l'estiu començarem a preparar-lo. Afortunadament aquest cop ja no tota la feina serà meva, ja ho farem més a nivell global de grup. Que així va bé, que penquin una miqueta els altres també. I el següent anirà sobre el 1640, sobre la Guerra dels Segadors. Sí, la Guerra dels Segadors. El següent serà sobre la Guerra dels Segadors. I que dintre de lo que és Wild Wind, pràcticament, no sé si és així, hi haurà una petita especialització en fer música sobre la història de Catalunya i en explicar fets d'història de Catalunya, que estem molt acostumats aquí a parlar de vikings i parlar de grecs i de romans, però no parlem de la nostra història. I penso que és bo que parlem d'ella i que fem música sobre ella. Moltes gràcies. Només dir-vos i agrair-vos la vostra atenció. Hi havia algú aquí al davant que s'estava dormint, però no li direm. Ah, vale. Moltes gràcies, però hòstia,
impressiona més posar-se aquí a parlar per vosaltres que fotre'm darrere una guitarra davant de 500 persones. Vull dir que gràcies per l'atenció a tots.